doncs també hi ha aquest producte a l'aire lliure, que és el que dona aquesta saludabilitat, la diferència d'una carn amb una altra. També són carns amb una consistència, tenen una edat i una textura, però sobretot el que tenim és que és tendre, però que té un sabor i té un cos de producte que el paladar doncs, a la gent disfruta. I el pollastre sí que pot ser tendre, però és que tendre ho és tots dos. El que passa que aquell sabor o insabor que l'adquireixes si tu salpebres o li dones un valor afegit, perquè és neutre, el pollastre és neutre, com el bacallà o la patata, no? Li has de donar un afegit. En canvi, quan ells proven aquesta textura, no en volen d'altra. O sigui, el problema és que és al revés. Tu li has de donar aquell pollastre i quan diuen aquesta textura, aquest cos i aquest sabor que descobreixen al paladar, no sé, amb un nano li dones un pernil d'això i diu, no, jo vull el bo. Però el despassejament d'una cuixa la podem obrir i fer pràcticament a la planxa com si fes una hamburguesa. O sigui que no hi ha cap privacitat o cap condicionament amb les aus a aire lliure. Són tendres com les altres. Una cosa, s'ha de salpebrar de bon dematí. O sigui, no podem salpebrar com un bistec i menjar-lo, o la sal inclús després en el cas d'un bistec. El pollastre l'has de salpebrar unes hores abans o el dia abans. I realment saludable. I tu pots menjar pollastre diàriament, cosa que no t'ho faràs ni amb tocino ni amb carns. Té tot el ferro, el magnesi, tot el... Si és de pollastre a aire lliure. Perquè l'animal que està a l'aire lliure hi fa la seva dieta. No menja pinso. Ell té aquell bri, aquell herbeta, aquell cargolí, aquest cuc, és la seva carta. Ell fa la seva dieta. Clar, té tots els components necessaris. I ara li donem el sal i pebre perquè tu quan arribis a casa ja el tinguis. El fem al dematí i tu, clar, si tu en aquell moment... hi ha carns que absorbeixen, però la carn d'au té un cos, té una textura, que infiltrar el sabor tarda una estona. Per tant, sempre us recomano que el salpebreu. Un magret són 8 minuts de la banda de la pell i 4 de fora. Aquí potser són 6 i 4. Però no, tu fas això que la pell comenci a estar torrada, llavors selles 3 o 4 minuts i a taula.